Gràcies, senyor president. Senyors diputats, senyores diputades, en el protocol tocaria que jo felicitara a la vicepresidenta, la senyora Sánchez de León. Vaig a felicitar al senyor Moreno per la seva intervenció. Res de novetada, no? Jo crec que ho ha fet molt bé, perquè jo crec que subscrivim tots els que estem ací i hem passat totes aquestes situacions bochornoses. Clar, tots els que hem viscut aquesta tragicomèdia en la que han convertit la dinàmica de gestió de govern valencià i de les seues empreses públiques i de la televisió pública, tots els que hem viscut això, doncs no podem una altra cosa que subscriure les paraules que avui el senyor Moreno li ha fet arribar, i moltes carregades de qüestions fonamentals que vostè d'alguna manera ha passat de puntetes, no? I que jo voldria aprofundir en el seu debat, però voldria anar més enllà, perquè li he de dir una cosa. No puc felicitar-la més que res perquè jo tinc molt clar, tenim tots molt clar, que en el fondo té vostè complexe de presidenta. Jo crec que això estava en la nebulosa, no? Però sap que jo tinc que dir-li que malgrat les meues reticències a valorar positivament el senyor Fabra, per els pocs passos que posa de president, crec que Rajoy va encertar a l'hora d'imposar a Fabra en volta de vostè, perquè el nivell vostè avui l'ha deixat molt baix, però que molt baix. Vostè hauria d'haver donat més de sí, i més de sí perquè vostè precisament és una persona no nova en el càrrec d'estar en responsabilitats de govern, i sap molt més de lo que ha dit. Avui vostè tindria que haver fet un exercici molt més major i molt més profund per a contestar a totes aquelles incògnites que tenen moltíssims ciutadans i ciutadanes. Per exemple, ha tingut vostè d'alguna manera la simpatia de vindre ací i començar a dir que vol consensos, i vol consensos i participarà en que hi hagi una relació més fluida entre la Generalitat i les Corts, perquè creu que deu d'aprofundir en la labor de fiscalització de l'oposició, però que vol un debat contrastat entre enteniment i dignitat. Aixes han sigut les seues paraules. I clar, una se pregunta, després de tants esforços que hem fet el grup parlamentari Compromís, a vostè no li significa algo 5 sentències del Tribunal Constitucional perquè se vulneren sistemàticament els drets dels diputats? I no li diu res que el Tribunal Superior de Justícia li hagi dit al govern valencià que entreguen les factures de Gürtel als membres de l'oposició perquè tenim dret a tindre aquestes factures? I sap vostè el que ha fet? I sap el que ha fet el Partit Popular? Fer un recurs. Fer un recurs per a no donar-nos aquesta documentació. Senyora Sánchez de León, quin concepte té vostè de fluida comunicació entre el govern de la Generalitat i l'oposició ací a les Corts? Quina? A base de recursos i a base d'imposicions. I nosaltres hem d'acudir als tribunals. Sempre solen soltar la coletilla. Si tenen dubtes, vagin vostès al tribunal. Doncs no hi ha cap dubte que el govern valencià vulnera la llibertat, vulnera la participació en política i vulnera els drets de la ciutadania a conèixer què se fa de la gestió. Perquè quan hem anat al tribunal, sempre se li ha deixat a vostès en una posició on toca, de censura, de discriminació, de manca de transparència, etcètera, etcètera. I això és el que passa. Per tant, començar així la seva intervenció per a mi és preocupant. A part d'això, ha fet una reflexió sobre el tema del finançament local, i jo voldria que no me quedara això com una qüestió secundària, i per això la dic ara. Me pareix que hi ha que aprofundir precisament en el sistema de finançament local, i nosaltres li proposem que en aquesta reforma se contemple que arribi un 33% al finançament local, un 33% al finançament autonòmic i un 33% al finançament estatal. I li dic això perquè molts de vostres després pujaran i diran: Compromís no té propostes. Doncs aquesta és una proposta. Si vol, la podem parlar i podem sumar-nos a aquesta reivindicació. Ara bé, vostès tindran que fer entonar el mea culpa, perquè també tenen responsabilitats en haver deixat abandonats el municipalisme a la seva sort, perquè des de l'any 99 que va haver un acord de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies reclamant el Fons de Cooperació Municipal, arriben 13 anys tard. Perquè això que vostè ha anunciat serà per a 2012. I com comprendrà, això no és justificable. Això no és justificable. I per tant, jo m'agradaria que fes una reflexió sobre el per què vostès han volgut deixar això com una cosa que no tenia transcendència i que no era de primer ordre. Entrant a altres qüestions, en el tema de TV3, vostè diu, perquè
Parlem clar. El problema és este. El problema és que vostès s'han dedicat a censurar, a tallar les llibertats d'informació, a tallar les llibertats d'expressió, i hi ha un problema. I un problema que s'ha traslladat via ILP, per tant, els ciutadans s'han pronunciat, i que vostès han adoptat la postura de l'abstenció, que és una postura, veritat, molt còmoda, no? Perquè és un sí, no, sí, no, sí, no, què? Sí, no, què? Vostès diuen, somos partidarios de la reciprocidad, pero en igualdad de condiciones. La ILP, que parla de Televisió Sense Fronteres, no anava en contradicció en que ens posaren d'acord a l'hora de valorar la reciprocitat. No entrava en contradicció, i vostès van adoptar la postura còmoda. Però és que no se'ls ha passat això en les multes que vostès i en el tancament que vostès han imposat de la TV3, sinó m'expliquen vostès aleshores perquè aquesta persecució que fan també d'altres televisions, com per exemple Teleelx, que és la primera televisió local en la història de la nostra comunitat i que vostès ara fan perillar, o Televisió de Gandia. És que quin problema hi ha en aquestes televisions? No hi ha un problema de reciprocitat. I aquestes televisions fan televisió local, informació local, producció pròpia, i jo crec que responen i molt a les necessitats ciutadanes perquè són històriques. Al marge d'això, anem a parlar de la nostra tele, que eixa té més problemes que la resta, sincerament, moltíssims. Però clar, vostès, en tot el debat de Canal 9, ho volen reduir al tema de la quantitat de treballadors que hi ha en Canal 9. El problema és els treballadors que hi ha en Canal 9. I una diu, bueno, i això ha eixit com a generació espontània, pum, de sobte han arribat tots aquests treballadors a Canal 9. No, des que vostès governen, des de l'any 96, vostès han multiplicat per dos els treballadors que té l'entitat pública. No carreguen sobre les esquenes dels treballadors la culpa de que vostès no hagin fet una racionalització de lo que deu de ser la gestió de la televisió pública. Han sigut vostès, vostès directament, ningú més, vostès. I per tant, jo crec que com a poc se mereixen un mínim de consideració. Perquè vostè així diu, bueno, és que un contrato programa, hi haurà maneres de controlar, que el director general i el Consell d'Administració se legisla així, quasi cantos de sirena, però anem al fondo de la qüestió. Anem al fondo de la qüestió. Eixe informe que s'ha fet públic pels mitjans de comunicació, als que veritablement agraïm la seva col·laboració, han format part molt activa d'esta última legislatura, i segur que ho seran d'esta, no? Que són els que ens faciliten la documentació. Sembla ser que vostès volen acomiadar a la meitat de la plantilla. I això ho diu un informe que hem pagat tots. I jo li pregunto, hem fet la petició de documentació, i m'agradaria que vostè contestara així. Va entregar l'informe, però no espere al dia 26, entregarà l'informe que se li ha demanat, per a veure quina és la realitat i què és el que diu aquest informe que hem pagat tots. I parle de lo que pensa fer en els treballadors. Avui, així, vostè pensa que hi ha que retallar de forma tan dràstica la quantitat de plantilla que té Ràdio Televisió Valenciana? Digueu així, no espere més. Jo crec que és almenys el mínim que hauríem d'esperar de vostè, perquè se juga i molt el pa de moltes persones i moltes famílies, i això ho volem així, que és on se tenen que dir les coses. Perquè, clar, vostè diu que tenim un problema i ha que reestructurar-lo, s'ha mencionat el tema dels treballadors, però no es detén en aprofundir per què hem arribat a aquesta situació en Ràdio Televisió Valenciana. I no solament és perquè se vulnera sistemàticament la llei de l'audiovisual, sinó perquè vostès han fet de Canal 9 doncs una paraeta per a col·locar a les seues amistats perilloses, fins i tot en els alts càrrecs d'aquesta entitat. I jo voldria fer-li una pregunta, perquè mire, jo podria sí ficar el dit en la llaga, però és que com ho has fet tan bé, Josep, no ho vaig a fer, perquè ja dic, subscric el que has comentat, podria ficar el dit en la llaga en el tema de Vicente Sanz, però voldria anar més enllà, un dubte que tenim. Resulta que aquest senyor pot ser, acaba en la càrcel, pot ser, acaba tenint que pagar una indemnització molt gran, i sap què passa? Que el subsidiari és Ràdio Televisió Valenciana. I per tant, com dubtem molt que aquest senyor pugui fer front a aquesta indemnització, això tindrà que posar-se en els pressupostos de la Generalitat. I ho tindrem que pagar tots els valencians i valencianes. L'abús que ha fet aquest senyor, emparat per vostès que estan avui sentats així.
I jo voldria preguntar-li si vostè ha contemplat en els pressupostos de Ràdio Televisió Valenciana, si ho sap, que se va a contemplar la indemnització que aquest senyor haurà de pagar a aquestes dones que van patir d'aquest abús sistemàtic que feu aplaudit pels membres del seu govern. Per tant, vaig a concluir. Serien, veritat, incògnites que a tots ens agradaria saber, que ens solucionaríem molt bé d'alguna manera la perspectiva de on estan vostès i on estem la resta de persones dignes que no anem a aplaudir aquests comportaments, i a més seria una demostració de si vostè al final donarà la talla encara que siga en un segon escaló de vicepresidenta del govern. Senyora Muller. Senyora consellera, mire, vostè ha començat dient que ha pecat d'ingenuïtat. Jo això ja no m'ho crec, sincerament, jo sóc ingenua, pan, tal... No, és que tinc un altre talent, unes altres formes de fer política, vostès se pensen que tots som iguals, però nosaltres som diferents, som els millors, ai, pensem en tot el món, que bons que som, tenim un gran cor, jo ja no m'ho crec. No m'ho crec, sincerament, no m'ho crec. Jo crec que vostè ha pecat de listilla, i ha vingut així, i ha fet aquí un refrito, no ha dit absolutament res de lo que hem contestat, i diu que és que nosaltres no entenem i volem confondre la separació de poders. I la que no entén el paper que vostè té que fer així és vostè. Perquè vostè el paper que té que fer així, i és obligació, no perquè vostè tinga caràcter voluntarista, no, és obligació a donar contestacions a lo que se li planteja. I contestacions clares. Perquè mire, jo no penso que tot siguem igual, per suposat, i menys mal, perquè pense que hi ha altres persones que probablement vostès pensen que no ens hem de dedicar a la política perquè no som professionals i no venim encorsetats en unes maneres i unes formes, que veuen les coses quasi d'ABC, que som normals i que entenem que la paraula té que estar enfocada als fets. I quan uno diu que vol dotar de transparència a l'administració pública, i uno sap que hi ha un recurs que vostès han posat perquè un tribunal els ha dit que tenen l'obligació de donar els documents, les persones normals i senzilles, els de l'ABC, pensen, retiraran el recurs. O no, sap? És això de dir, o què passa? O no és d'ABC? Transparència, retirem el recurs. Transparència, no tornem a vulnerar els drets dels diputats i diputades sumant sentències del Constitucional. Transparència, li diguem al senyor d'ahir darrere que efectivament dintre de no sé quants dies va obtindre la seva documentació. I al d'aquí davant, a tal, i d'aquí, i l'informe, i diuen, ei, que vostès no estan governant, però per què se pensen que tenen dret vostès a tindre un informe que hem pagat tots els valencians i valencianes? I uno diu, nosaltres som els que no entenem la separació de poders. Però què és que no sap que nosaltres tenim dret a tindre aquest informe? Què és que no ho entén vostè? Sap? És clar que no som iguals. No ho veuen? Que de vegades hi ha gent que estem desperts, que som normals i que acabem en aquestes corts i que sumem respecte a l'anterior legislatura i que som gent normal i senzilla, que l'únic que vol són aquestes simples coses. Transparència, fets. Quan uno per darrere està gestionant que centenars i centenars de persones acaben acomiadades, uno ve així i ho diu. No diu, no, és que hay que reestructurar contrato programa, i fa aixina i quasi s'arrasca mirant cap a un altre costat. Perdonen, que no tenim dret a saber quants centenars de persones tenen vostès, van a vostès a tirar al carrer per una mala gestió que fan vostès de Ràdio Televisió Valenciana? Que no tenim dret? Que aquestes persones no tenen dret a saber-ho? Jo crec que sí. Clar que no som iguals. Veritat que no, perquè vostès ho amaguen. Vostès ho amaguen. Quan jo li he preguntat clarament si en els pressupostos de Ràdio Televisió Valenciana se va a contemplar la indemnització que tindrà que pagar aquest senyor en el cas de que siga condemnat, vostè me tindrà que dir si sí o si no. És que no ho han pensat, que potser siga condemnat o potser no, però els pressupostos tindran que contemplar-ho, per si de cas. O és que això tampoc s'entén? O quan vostè diu, no, és que més alt, ho puc dir més alt, però no més clar, sí a la reciprocitat, sí a tal, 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 i jo li he dit, bueno, però és que eixa ILP no parlava d'això, parlava de lo que és la base de tot. Si creguem en la llibertat de premsa, la llibertat d'informació, la llibertat...
si creguem en això era el fondo. I entonces jo li he anat més enllà, perquè vostè és molt listilla, i entonces jo li he dit, bueno, no anem a parlar de reciprocitat, no anem a parlar de conflictes en altres territoris, anem a parlar dels nostres propis conflictes. I entonces jo li he dit, bueno, i què té que veure Tele-Elx i Televisió de Gandia en su guerra per la censura i la persecució de los medios de comunicació? Vostè pensa retirar aquestes multes a televisions que dignament han treballat durant molt de temps, moltes d'elles que porten 25 anys emetent? Pensa retirar-les? I entonces vostè diu, no, és que hi ha que aplicar els principis de legalitat i aquells que facin emissions il·legals apareix. I entonces jo dic, vostè està prevaricant, perquè centenars de vegades se li ha plantejat així les multituds de televisions que estan vulnerant la llei i d'emissions de ràdio que estan vulnerant la llei, i vostè està prevaricant, perquè vostè ha dit avui així que primer la llei, primer la llei, primer la llei, la llei d'aquí, la llei del que sí que no vulnera, quines són les regles del joc i quines són les separacions de poder. Mírese vostè, faça un repàs intern de lo que vostè representa i ja veurà com efectivament no som iguals, però efectivament mai seran millors que nosaltres. Gràcies.